31 d'octubre del 2009, estem a la zona de Centelles, anem a fer una via ferrata, una cosa magnífica, que ens han embolicat, no ho sé pas que veiem com sortirà, ens estem equipant. Avui contem amb la presència inestimable de la Carloteta, tenim a David, tenim a la Marta, tenim a l'Òscar, que tot li va llarg de tiro, en Pau, que menys mal que ve, la Gemma i també l'Albert. A mi m'has dit. I a mi? Quina copillera, tio. Has dit a tot? Ah, Vale? un moment, teacher, que vas molt ràpid. Encara estem al Moscato. Ja està. Vale, ja tenim això. Espera. Sí. En el teu cas, bueno, en tots, l'únic és que nosaltres passarem, els que tenim arnès, diguéssim, d'escalada, anem amb els dos, i vosaltres directament per la peça, pel Moscato. Per aquí al mig? Jo per on? Per aquí? Tu, per aquí Per dalt, vale? i per baix. Vale? Comencem el camí cap a la via ferrada. Ferrada sembla ser que és una qüestió de lèxic, quelcom italià. Sembla que els militars utilitzaven això i són els primers que ho van fer servir. Nosaltres els diem ferrada. Això d'aquí al costat, aquest cable, línia de vida, vale? Bueno, es diu així. Comencem malament, Comencem malament, tio. Vale? Mira, ja està. Una sempre aquí. Vale. Per pujar, podeu pujar amb això aquí baix, jo us recomano que pugeu amb el braç aquí. Vale? Perquè amb el braç, mentre aneu pujant, Va pujar i no es queda més tard, no? val? Quan arribeu aquí, abans de descordar-ne un, teniu l'opció d'anar amb els dos aquí posats, com vulgueu. En qualsevol cas, abans de descordar-ne, si només aneu amb un, abans de descordar aquest, lògic, Aquest. Vale. És lògic, però segur que... Ja, la pots cagar, no? I evidentment, el de baix, l'heu de treure, si no, no podeu seguir pujant. Si fem els dos. Els dos, ho veus? Te'm canso. Ho veiem abans. Vale? Amb tota la seguretat del món, no? Això? Amb tota la seguretat del món. Vale. Esteu doblement protegits. Vale? No té més. Només està amb David? David? Ara? Home, que t'estic esperant? Sí que content va. Que ja que no ha arribat a Però fa una mica de por, Sí? Bueno, tio, però és al principi només. Quina cosa més tonta, no? Vamos, Marta! No ho feu a cada pas, perquè és... No, clar. El Ja. ja. molt, però si us veieu collats, si és per anar collats, feu molt poc. Sortiràs la tira, perquè va darrere. No, Òscar, canvia'm. I aquest és el camí que seguirem. Te'l deixes a dalt, I no hi arribo. Camola Mazo. passa sol, saps? Vale. Aquí veiem a Òscar en ple esforç. Sortejant un tram realment difícil. Òscar, com ho tens? És que hi ha un contrallum molt bèstia. Sí, molt bé. No, poca broma, el que estem fent. Estem debatent, una foto? decidint, no, que és vídeo. Estem debatent si fem el pont o no. Sembla ser que sí. Algú no fa el pont, que surti ara mateix a la càmera. Jo he vingut a fer pont. David, que has vingut a fer el Que pont. quedi constància. Carlota, Sí, que pot. fas el pont? Tenim pont? Tenim pont. Tenim pont, Òscar? Tenim por. Tenim Sense enate. Doncs aquí estem, penjats. Mai millor dit. Com el Numayos. Com els Mayos. Estem esperant que el pont aquest de Mahoma o del Tíbet o el tibetà es buidi per poder passar. És el màxim exponent de la sortida d'avui. Pont tibetà, Tibetan Point. Estic amb la Carlota Prats. Sí, jo mateixa. Carlota, de moment, fins ara, bé, hem passat una mica de por, però Sí, bé. una miqueta de ginya al principi. És que hi ha trams que realment hem de vorejar gairebé penjar-los a la muntanya. Mira, ja veuràs, ensenya-ho. Ho ensenyarem, ja intentarem. Això és més o menys la caiguda és molt burra. I ara el pont tibetà, què n'esperes?
Home, espero doncs passar-m'ho molt bé i disfrutar molt. I després anirem a dinar. I tant. Sí? Sí. Què demanaràs de segon? Botifar, de segon. Botifarres de segon, Carlota. De segon, botifarres. Sopa de pastanaga i botifarra. Sopa de pastanaga i botifarra. Tenim a David. Ei, David. També tenim a David, que està ocupant un lloc gairebé de privilegi. I amb el nostre amic Albert. Mireu-lo, el David. Sembla realment que ho hagi fet tota la vida. Està a la vestida Estic cansat d'esperar ja. i a darrere està l'Albert. Albert, què tal anar amb els puretes? És fantàstic. Mentider. El pont tibetano. Com ho veus? La cosa està molt mala. La cosa està molt mala. Vinga, som-hi. Òscar, tira. Venga, Òscar. Tú puedes. Man... Som-hi, Marta. Serà una bronca quan arribis allà. Marca, Que m'espera. Marta! Marta! La Marta? Carlota, perdona. Nerviosa? Carlota. Home, una mica tensa estic, eh? I comença la Carlota. Lelo, lelo. Es diu Carlota. Lelo, lelo, lelo. Llarg, són 3 síl·labes. Carlota! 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 Bueno, quan estigui al mig vull que m'animeu a fer Al pont. Com qui va a la carreta de corre. Con la mochila sí era. Al que tú lo seas para eso. Gemma! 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 Vinga, que encara et queden 3 quarts. Vull aquesta torna. És l'hora de repetir El David és un estúpid. Doncs aquest era en Pau. L'alma mater. I pim, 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 pim. Pim, pam, pim, pam. O sea, body pim aquí, ¿no? Body pim. Body pim, pam. Després vaig jo. Diga, tío. Calla! Ja he acabat el pont tibetà, una experiència molt bonica que li recomano a Aznar. L'opció és no acabar-la tota. Molt bé, David, tio. Campeón, David. M'ho mereixo jo ja. Bueno, otra, vamos. Molt bé, David. Molt bé. Com ho veus? Ginya, no? No, ya sabías que no. Somos funàmbul. Michael Jackson! Vinga, va, t'han aplaudit ara entre vosaltres. Exacte. A l'Òscar, que ha fet amics. Ah, no és una foto. No, és un vídeo. Aquí, té. Ai! Se m'encalla l'arnès amb la banya de la cabra, tu. No deixem passar. És increïble, no ens deixa passar. I hem de fer això per sorteig. Que no em deixa una altra opció. Doncs des d'aquesta bonica panoràmica donem per conclosa la via ferrata d'avui. Ha sigut les mans molt brutes, ha sigut un dia realment encantador. Tornarem aquí algun dia perquè hem d'acabar pujant fins a la muntanya, però ara ens anem cap a dinar perquè se'ns ha fet una miqueta tard. Bueno, doncs res, algú vol concloure aquest vídeo d'alguna manera divertida o no? No? Doncs ho donarem per acabat aquí, eh? Apa, Ja no en sé. xàtigament. Bueno, sí. Moltes gràcies per atendre'ns i ens veiem ben aviat. Otra vez? Acabarem amb el David. Vinga, adéu, fins la pròxima. Els tens... O sigui, es va fent el trastorn i les van... Vale.